Les declaracions nutricionals són els missatges que informen de les propietats nutricionals beneficioses d'alguns aliments. Encara que no són obligatòries, estan regulades per la Unió Europea i encara que s'assemblen molt entre si, convé que conegues les seues diferències. Una declaració sobre el valor energètic d'un aliment es refereix a la seva quantitat de quilocalories. A més, les declaracions poden referir-se al grau de presència d'alguna substància o nutrient. Sense sucres o sal afegides, significa que només té els propis de l'aliment. Sense greixos, sense sucres o sense sal, implica que és quasi impossible reduir-los més. Baix contingut en greixos, sucres o sal suposa aquests elements i estan poc presents. Contingut reduït vol dir que té un 30% menys que productes similars i major contingut que té un 30% més. Font de fibra, proteïnes, vitamines, minerals o omega-3 és que té una quantitat significativa d'algun d'estos elements. Ara que coneixes les diferències entre les principals declaracions nutricionals, cal que les tingues en compte quan vagis a fer la compra. No oblides, la informació és salut. Pots consultar-les totes en la nostra pàgina web.